L'Orquestra Simfònica de la Universitat Rovira i Virgili busca solista. No n'ha tingut mai en els seus 23 anys d'història, però ara la formació universitària cerca algun músic virtuós per acompanyar-los al cicle de primavera musical de l'Aula Magna de la URB de l'any vinent i a la programació del 2024 de l'Auditori Josep Carreras. La presentació de sol·licituds estarà oberta fins al dimecres vinent, 24 de maig. Després d'un procés de preselecció, el dissabte 17 de juny arribarà el dia decisiu per als 4 o 5 finalistes i serà amb un format especial, ja que el nou solista es decidirà en un concert obert a la ciutat a la mateixa Aula Magna. Amb tot, quin perfil busca l'orquestra de la URB? Aquest és el tema, és un concurs obert. Llavors es pot presentar quasi bé totes les especialitats instrumentals i cant, i bé, nosaltres estem expectants, no? Hi ha mil i una opcions i estem expectants a veure doncs, qui és el guanyador i amb quin instrument, perquè al final es poden presentar tots els instruments. El nou solista podria sortir entre la plantilla actual de l'orquestra, ja que hi ha membres que ja han presentat candidatura, tot plegat en un moment d'excel·lent estat de salut de la formació, que compta amb una seixantena de membres, unes xifres mai vistes. Formar-ne part és una bona manera de lligar-se a la universitat, perquè l'orquestra també està oberta a antics alumnes. Aquí a Tarragona, bueno, jo trobo que és una de les opcions, o que de les poques opcions, que hi ha per acabar, bueno, per mantenir una mica l'instrument que alguna vegada potser hem estudiat, sí. Si no el tindríem a casa. És una molt bona manera de continuar també amb l'ambient estudiantil i amb tota la gent que portem tants anys tocant junts. És un final de curs acadèmic intens per a l'Orquestra Simfònica de la URB, ja que a banda del concurs per trobar solista, el dijous que ve, 25 de maig, ofereix l'últim concert del curs. Serà una vetllada amb obres de Dvořák i Pedrell.